gladiador que us presentem és un retiarius. S'anomena Neronianus perquè procedeix de l'escola neroniana de Càpua. El tenim amb nosaltres, és un dels gladiadors més estimats però també més odiats en el món clàssic. Més estimats perquè és el que va menys protegit. No porta escut, només porta aquest cinturó, porta una mànica, porta aquest galerus, que és això que li protegeix la part de sobre, però només porta aquestes coses i porta com a elements de lluitar una xarxa i un trident. I recorda la figura del déu Neptú. Àlex ha vençut, Neronianus ha estat derrotat i ara fixeu-vos que demana la mort, demana ser executat i ho fa aixecant aquests dos dits, demana això. La vida de Neronianus.